Bon dia a tots. Bon dia a tots i a totes. Hola. El primer, agrair-vos a totes i a tots que estigueu ací avui. Vos vull donar la benvinguda a esta segona trobada d'este 12è cicle de trobades d'escriptors a la Biblioteca Valenciana, sí, en la seva seu, en el monestir de Sant Miquel dels Reis. Un cicle que s'inclou dins del programa d'animació a la lectura que cada any la Biblioteca està realitzant i en la que enguany comptem amb gent com Juan José Millà, Santiago Posteguillo, Teresa Broseta, Paco Roca, Isabel Clara Simó, Laura Gallego i Joan Francesc Mira. Avui ens ompli d'orgull i onda satisfacció tindré a Enric Lluch, que, bueno, ara vos el presentarem i xerrem amb ell. Un poquet vos explique la idea de la xerrada. Enric, bueno, primer Emili mos el presentarà, Enric xerrarà un poquet i de seguida sabem que teniu moltes preguntes per a fer i un poquet el cicle, el que pretén és que feu aquestes preguntes. Tenim a Nacho en un micro per a que pugueu alçar-vos, dir el nom, el centre del que veniu, bàsicament per conèixer-vos i perquè Enric puga saber i veure-li la cara a la persona que fa la pregunta i així ho fem tot com més personal. Us pareix bé? Sí? Doncs, sense més històries, li cedeix la paraula a Emili Xaqués, professor de Llengua i Literatura de l'IES El Caminar de Castelló, que ens farà una introducció sobre Enric Lluch. També aprofite per agrair a Enric la seva presència ací i a tots vosaltres, que ja vos heu dit. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. I benvingut sigueu a aquesta presentació i tinc l'honor de presentar-vos a Enric Lluch. Enric Lluch és d'Algemesí, que és una població que està a 10 quilòmetres de la meua, que és sueca, i he de dir que enguany Algemesí està d'enhorabona, a part per tindre un gran escriptor com és Enric, perquè la processó de la Mare de Déu de la Salut ha estat declarada Patrimoni Universal i Immaterial de la UNESCO. Per tant, Algemesí, avui per avui, és molt més important del que era. Algemesí és poble de tornejans i de gent molt important, i entre ells tenen també el cantant Rafa Chambó i a part de la gran patrona que és la Mare de Déu de la Salut. Dir-vos sobre Enric Lluch que hi va néixer l'any 1949, que és el mateix any que va néixer Bruce Springsteen. També va néixer Sigourney Weaver, que és la protagonista de la trilogia d'Alien. Dir també que aquest any la República Democràtica d'Alemanya es declara. A més, Israel forma part de l'ONU i aquest any se publica una gran novel·la, 1984, de George Orwell. Dir d'Enric que ell és escriptor de narrativa infantil i juvenil i que ha estat un gran professor de secundària. És historiador i li agrada molt el que és l'art romànic. I ha fet, estava comentant-nos abans, que ha fet algunes visites a Navarra, sobretot a un poble on podem trobar una església romànica que no té cap símbol religiós. Per tant, és dir-vos també que Enric és una caixeta de sorpreses, perquè encara que és xicotet, com sa abuela que deia ell, és una persona que pot abastir molta cultura, sobretot a partir de les seues novel·les. Ha estat guardonat amb nombrosos premis, entre ells el Premi Far de Cullera de Novel·la Històrica, el qual va guanyar la novel·la Temps de Conquesta i, malauradament, Cullera deixa de donar aquest premi. Per tant, és un premi que és com una relíquia. També ha guanyat el Premi de la Crítica de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, el Premi de Barcanova, l'Enric Valor. Les seues novel·les han estat traduïdes a l'anglès, al francès, al castellà, a totes les llengües de l'Estat i fins i tot al sistema per a evidents braille. Dir-vos també que les novel·les més traduïdes d'ell han estat Jo i les circumstàncies i Si la grande és o vol. I dir també que tenim l'honor de poder conèixer una persona que a partir del seu treball, que és un treball que és la literatura, amb el qual disfruta moltíssim, està transmetent-nos, ens transmet una part molt important de la nostra cultura.
L'alumnat de l'Institut del Caminàs ha llegit el llibre Temps de Conquesta, on dos protagonistes formen part de la vida del gran rei per excel·lència per als valencians, que és Jaume I. I, en compte d'enaltir la llegenda àurea del nostre monarca, es relata minuciosament el que és una història molt important per als valencians. Primer de tot és la conquista del rei del regne de Mallorca i, sobretot, deixa entreveure el que serà la posterior, la conquesta de Valencilla, València. Sense més preàmbuls, teniu ací a Enric Lluch. Moltes gràcies. Bon dia. Vaig enllaçar un poc amb la presentació magnífica que ha fet el company, perquè parlava de dimensions i parlava de la meva àvia, que pot ser que siga la font d'on jo vaig començar a escriure. També ha dit, i amb molta raó, que vaig néixer en 1949, exactament el dia 1 del mes 1 a la 1 de la matinada. Imagineu-se l'escena, tota la família sopant i jo naixent. Clar que jo vaig néixer molt menut. Aleshores, la gent de la meva família no s'acabava de creure que jo havia nascut. I li preguntaven a la meva mare, però és veritat que ha nascut? I ma mare deia, home, jo crec que sí, no? Perquè jo he notat allò dels dolors del part i això. Però, clar, jo no apareixia per cap lloc. A la fi em van descobrir, jo era una cosa molt xicoteta. I, a més d'això, vaig néixer amb un ull que mirava en direcció a Pontevedra i l'altre en direcció a Girona. Vol dir que cada ull era independent. Amb la qual cosa, la meva àvia, quan em va descobrir, li va dir a la meva mare tota seriosa, escolta, que poc t'has esforçat amb això, no? I pel temps vaig intentar créixer, però no vaig poder. I si agrada fer un resum de la meva vida, diria que tot ha sigut un conjunt de coses o de vocacions frustrades, perquè jo realment el que volia era ser torero. Jo tenia una vocació que no me l'acabava. I a més d'això, jo volia una capa de torero. I li vaig dir a la meva mare que jo volia una capa de torero i la meva mare va dir que no, i jo que sí, mare, jo vull una capa, la meva mare que no, jo vull una capa, si tornes a repetir-ho et cal una vescollada, mare, jo vull una capa, vascollada, que... i jo vaig insistir, perquè xocotet era, però tossut també. A la fi, la meva mare i la meva àvia em van fer una capa de torero i jo me la vaig col·locar, imagineu-vos l'escena, un mes d'agost, 40 graus a l'ombra, jo amb una capa que era una manta vella repuntada pel carrer i movent-me com ho faria Curro Romero. Aleshores el meu pare, que em va descobrir, va dir, tu on vas amb allò? I jo li vaig dir, jo vull ser torero, pare. I va dir, no hi ha cap problema, fill. Em va agafar-te la maneta quedava a aquesta altura aproximadament, perquè ja us dic, jo era xocotet, i em va portar a una vaqueria. Jo no sabia massa bé en què es diferenciaven les vaques dels bous. Jo vaig veure 10 animals que semblaven màquines de tren però amb banyes i el meu pare em va deixar allí i em va dir com vulguis pots començar i va tancar la porta. Jo vaig estar mitja hora quietet sense moure ni una cella, mirant únicament de reull les vaques i les vaques mirant-me a mi. Quan va entrar mon pare va dir com has quedat? Jo li vaig dir pare, jo ja no vull ser torero. Després vaig voler ser Indiana Jones i també tenia molta vocació d'Indiana Jones. El que passa és que tenia un problema cronològic i és que Indiana Jones encara no s'havia escrit. Amb la qual cosa, quan vaig acabar d'estudiar història, jo vaig estudiar l'especialitat d'història antiga, això que avui s'anomenaria arqueologia. Jo creia que m'enviarien a algun país, jo què sé, Egipte, Mèxic, algun país amb moltíssima... cultura arqueològica, doncs no, em van enviar a fer la revisió d'esports des de Castelló a Cartagena. Amb la il·lusió que d'allà, d'aquells dragalls de port, apareguera alguna ànfora romana o algun plat ibèric o alguna cosa d'aquelles, i jo no vaig descobrir mai res d'allò. L'única cosa que sortien eren bicicletes rovellades i ampolles de cervesa buida, en la qual cosa tampoc vaig poder ser Indiana Jones. Però ja per aquella època intentava contar històries. Històries sobre què? Sobre allò que veia. I com les contava? La veritat és que era un desastre total i absolut. Recordo el primer llibre que vaig escriure. Allò es deia Estudio de los ciclos económicos en la Edad Media aplicados a la Ribera del Júcar. Imagineu-se 1.104 pàgines sense un sol dibuix.
Aquest llibre únicament se va llegir una persona, és a dir, jo. La resta de la humanitat no se va llegir, tot i que la meva mare assegurava que se l'havia llegit. Però com que va morir normal, no s'havia trastornat, jo vaig decidir que estava clar que la meva mare tampoc se l'havia llegit. Per això, de vegades, quan em pregunten la meva professió a quina s'assembla més, jo dic que la meva professió és com la de l'obrer, la del manobre, la del paleta, castellà albanyil, per aclarir-nos, no? Aquelles persones el que fan és posar rajoles una al costat de l'altra i alçar una paret, i nosaltres el que fem és posar paraules una al costat de l'altra i contar històries. Però per suposat que els escriptors no som més importants que els manobres, paletes, castellans, albanyils, són persones exactament igual que vosaltres, exactament igual. Bueno, en el meu cas una miqueta diferent perquè jo estic descapotable, com ja veieu. I a més d'això, quan em fan una foto tenen un problema greu i és que no em poden traure guapo de cap de les maneres. Tot i que ho passen pel Photoshop, continuo sent igual de lleig. Perquè això sí, vaig néixer xocotet, però amb el nas i les orelles que tinc, amb la qual cosa la meva àvia també va anunciar, després de mirar-me els ulls, si aquest xiquet ha de portar ulleres, no li cauran mai de la vida. I és la veritat, no m'han caigut mai. Sobre què escrivim nosaltres, les persones que es dediquem professionalment a això? Sobre qualsevol cosa que veiem, fins i tot sobre vosaltres ara mateix, sobre aquella xiqueta que s'acaba de rascar el nas, puc escriure una història. Sobre una mosca desficiosa puc escriure una història, però la puc escriure ara, després de 30 anys d'experiència, perquè, com us he dit, quan vaig començar era exactament igual que qualsevol persona, vol dir que escrivia igual de malament. I únicament la pràctica, únicament allò que diuen l'ofici, m'ha permès que a hores d'ara puga escriure històries amb més o menys gràcia. Això vol dir que qualsevol de vosaltres que esteu ara mateix asseguts davant de mi, si voleu, si teniu gana, si teniu vocació i li poseu treball, perquè com totes les coses això també és treball, pel temps podreu ser escriptores i escriptors. I, a més d'això, quan us facin la foto, a la primera hi sereu guapos i guapes. No com jo, que ja us dic que després de fer-te 200 no hi ha manera. Què escric? Puc escriure, ja us dic, qualsevol cosa. Mireu, ara mateix em ve al cap que fins i tot escric sobre vivències personals. Direu, vivències personals? Quines vivències personals? El meu company, el que m'ha presentat, ha parlat del romànic. Us contaré una història, no sé si us agradarà o no, però és comprovable. Tot allò que jo diga podeu retindre-ho mentalment o fins i tot si ho podeu escriure i després comprovar-ho. Mireu, quan viatjava fa 2 anys per terres de Galícia a la búsqueda del romànic, em van comentar que hi havia un poble que es deia Chavín. Una X, una A, una B baixa, una I, una N, Chavín. On hi havia uns arbres que es deien de 7 homes. I es deien de 7 homes perquè comptaven que 7 homes amb els braços oberts no eren capaços de donar-li la volta a la soca. I hi havia 5 arbres així. Evidentment, jo no m'ho vaig creure i vaig preguntar on estava el poble. M'ho van dir i direu, i arribares? I jo us contestaré, sí, perquè portava el GPS, allò del tom-tom, tu li poses Chavín i et porta. Vam arribar a Chavín i és un poble doncs, com pràcticament tots els que hi ha per allà per Galícia, molt xocotet, les vivendes estan separades una de l'altra, no hi havia ningú pel carrer, imagineu-vos el mes d'agost, i el company i jo, que anàvem amb el mateix cotxe, vam intentar tocar alguna porta per tal que algú ens informara on estaven aquells arbres de 7 homes. En aquell moment vam veure un xic alt, una cosa més o menys com Marc, un poc més alt que Marc, amb ulleres de conxa, més o menys com les de Marc, però quadrades, i que tenia les celles juntes, un xic alt, amb un impermeable, cosa que no es va estranyar, perquè ja sabeu que per allà per Galícia plou quan no te ho esperes. I li van preguntar, escolta, tu saps on estan els arbres de Chavín? I es va dir, home, clar que sí. Això està, apenas eixiu del poble, hi ha un caminal de terra, tireu a la dreta i arribeu en cotxe sense cap problema. Així ho farem, trobarem els arbres de Chavín, que realment són així, són arbres de 7 homes, són eucaliptus, que 7 homes amb braços oberts no el poden abraçar, i després de fer la foto reglamentària dient allò de Luis, Luis, no? Bueno, tornarem al poble i entrarem en l'única cafeteria que hi havia.
parlant amb l'amo de la cafeteria, li vam dir que, a veure, que era una llàstima que no hi haguera cap indicatiu, cap senyal que indicara on i com es podien anar als arbres de Xavín. I aquell home ens va dir que, bueno, que allí anaven quatre matals, que no valia la pena, que, en fi, que no hi havia cap interès per part del poble. I el meu amic va insistir, home, és que si vostè li posara una senyal allà a la carretera general, segurament vindria més gent, visitaria els arbres, vostè que té un bar tindria més negoci. No, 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 mire, que no ho hem plantejat mai. I el meu amic va insistir, encara com, hem trobat un xic alt, espigat, amb un impermeable, ulleres de conxa, les celles juntes i tal, que ens ha dit com podíem anar. Aleshores l'amo es va dir, paguen i isquen d'ací. Li hem dit alguna cosa inconvenient, que paguen i que se'n vagin. Bueno, però bueno, perdone, però li hem dit alguna inconveniència, que paguen i que se'n vagin. Val? Aleshores demanarem el preu, 2 euros, les deixarem, eixirem, i quan ja estem a la porta a l'hora d'eixir ens va dir, és que vostès acaben de dir-me que han parlat amb una persona que va morir fa 25 anys. Clar, jo no sabia si riure o plorar, perquè a veure, jo havia parlat amb un xic, era una cosa com Marc, ja ha dit, més alt, amb ulleres de conxa, però quadradetes, espigat, amb un impermeable, les celles i tal. I jo li vaig dir al meu company, mira, jo vaig a comprovar-ho, jo me'n vaig al cementeri. El meu amic, que li diuen Bernat, i està viu, és de Guadassuar, natural de Guadassuar, em va dir, mira, tu saps que jo tinc por per igual a dues institucions, una de vius, que és la Guàrdia Civil, i l'altra de difunts, que són els morts. Per tant, jo no pensé anar. A més d'això, em va dir, com vas a trobar-te un cementeri? Bueno, és molt fàcil, és a dir, tu veus un grapa de xipressos i baixes del cementeri sempre per sistema, no? El cementeri del vostre poble segurament tindrà els xipressos reglamentaris i baixes tant els fiambres, això és normal. I, evidentment, seguint allò, vaig trobar 4 xipressos en guerrilla i de baix estava el cementeri. No espereu que diga que les portes aquelles s'obrien fent soroll. No, no hi havia ni porta. El meu amic es va quedar al cotxe, jo vaig entrar al cementeri i jo vos asseguro que a la segona tanda, a la mà dreta, hi havia una foto de la persona amb la qual jo havia parlat. I vosaltres direu, no m'ho crec. I jo us contestaré, o podeu comprovar, entreu a la pàgina web de l'Ajuntament de Xavín, repetisc, XAVIN, i veureu una pestanya que diu Últimes apariciones de Chepa. Chepa era el sobrenom que tenia aquella persona. I veureu 3 tires de fotos. Les primeres no es coneixeu, evidentment, perquè són persones d'allà. La segona tira de fotos, el de l'esquerra no el coneixereu, però baix posa Bernat Castellà Castillo, el de la dreta ja el coneixeu, soc jo, i davall una parella d'anglesos. Comproveu-ho. A partir d'aquestes experiències també es poden contar històries. Direu, però això és veritat? Cregueu que és veritat? No ho cregueu? Jo us diré que sí, és veritat, és comprovable. De vegades el que fem és emprar allò que nosaltres hem estudiat. En el cas, per exemple, de les novel·les que he vist que funcionen per ahir, Temps de conquesta, està basat en el llibre dels fets, que com sabeu és el llibre que teòricament va dictar el rei Jaume I. Sabeu que Jaume I no sabia llegir ni escriure, per tant ell el que feia era dictar, i els altres, els escrivans, que per cert apareixen també a la novel·la, escrivien allò que el rei contava. En origen el llibre abraçava des de l'inici de la conquesta de Mallorca fins al final de la conquesta de València, però allò eren 500 pàgines, amb la qual cosa els editors van dir que no, que tallara per on volguera. Aleshores va tallar per la meitat exacta i la novel·la acaba amb l'entrada del rei Jaume I a la ciutat de València el 9 d'octubre de 1238, quan la història està emmagatzemada la resta al calaix de ma casa. L'altra novel·la parla dels vostres i dels meus tatara-tatara-tatara-tatara-tatara-avis, és a dir, del poble iber, un poble que vivia exactament per ací i del qual sabem com parlaven, però encara no sabem què signifiquen les seues paraules. Em refereix que la novel·la Si la grande essa o vol. Aquells senyors parlaven, evidentment, com totes les cultures, però encara avui no sabem el significat, i això vol dir que si algú de vosaltres, a partir d'avui,
s'engresca amb la investigació de l'iberisme i de la llengua dels ibers i alguna vegada aconseguiu desxifrar allò, vindran tots els fotògrafs del món en fila índia, us faran una fotografia i apareixereu a totes les enciclopèdies del món. Direu, home, que nosaltres som o de Castelló, o de Picassent, o de València, en fi, d'on sigueu, i nosaltres a veure com anem a descobrir això. Us diré que la persona que va descobrir el lineal B cretense, que era una de les llengües més difícils que hi havia d'interpretar, va ser un anglès que vivia en un poble que eren 12 habitants i ell 13. I a més d'això no era ni filòleg, era un aficionat, un gran aficionat, i ell va descobrir aquesta llengua. I avui apareix a totes les enciclopèdies del món. I no cal que us recorde que la primera persona que va donar els primers passos en el desxiframent dels jeroglífics egipcis era un sergent de l'exèrcit de Napoleó, filòleg, però militar, aquest senyor, el Jean-François Champollion. I va ser el primer que va donar els primers passos en el desxiframent de l'egipci. Per tant, si us agrada el tema, que us repetís, és el tema que està referit als vostres tataratataratataratataravis, dels quals sabem com parlaven, que dit al pas més o més deien Iriqueor, Tigarocan, Dadulabas, Buistin, Iripagaroc, Justir, Selir, Basirtir, Sabaridar, Virinar, Gus, Buistin, Hidis, Serger, Duran, Serdicaten, Sereikala, Nautinge, Bildude, Dinildurina, Enai, i em direu què vol dir, i us diré, ni idea, no tinc ni idea. Sé el que deien, fins i tot sóc capaç d'imitar els seus sons, però no tinc ni idea del seu significat. Sobre este poble, sobre els ibers, està basada la segona història que més o menys he vist per ahir, si la grandesa vol. Per tant, la primera era temps de conquesta, que ja us he contat. No parla del rei, sinó de la gent humil que feia la guerra. De fet, el protagonista és un ferrer, i està basada, repeteix, sobretot en el llibre dels fets, però també en les cròniques que un senyor va recollir de les terres del Pirineu. En referix a Joan Amades, que parlava d'un cec que també apareix a la novel·la, el cec Fontana, que contava la història de les persones que van participar en la conquesta de les Mallorques. I com que jo sé que m'enrotllo amb les persianes i m'han manat que he de donar temps per contestar les preguntes, aquí posa la primera pregunta. Ancla, l'àncora, la tire. I podeu preguntar el que vulgueu, les preguntes fàcils, les difícils, les regulars, les impossibles, les del milió, i si m'apureu, les de la primera part del Gran Hermano. A partir de la segona ja no me la sé. Si hi ha alguna pregunta molt difícil, com abans he fet, les contestarà Marc, que per això està així. Molt bé. Per què al llibre, si la grandesa ho vol, no apareix la ciutat de Sagunt? Perquè Sagunt com a poble no existia amb aquell nom, li deien Arce. El nom de Sagunt en època ibèrica era Arce. Després, com a colònia grega, li deien Zakynthos. I pel temps la van canviar per Morvedre, que vol dir Muro Viejo, això durant l'edat mitjana. Pel temps va recuperar el seu nom original en grec, Zakynthos Sagunt. Però el nom en iber, és a dir, en les paraules que parlaven els teus tataratataratataravis, era Arce. Si trobes alguna moneda ibèrica, jo en tinc un parell a casa, no te les puc ensenyar, evidentment, perquè no sabia que aquesta pregunta tan difícil me l'havia de fer una xica tan guapa, si no jo ho haguera portat. Jo ho haguera portat. De veritat, fins i tot he portat alguns llibres, però no les monedes. Si tens ocasió i consultes internet monedes ibèriques, veuràs que hi ha una, que és la seca de Sagunt, que ve en el seu nom amb lletretes estranyes, que són les lletres que empraven els teus tataratataratataravis, i que és llig Arce. És el primer nom que consta d'aquella ciutat. Per tant, cronològicament, Arce, Zakynthos, Morvedrum, Morvedre, fins i tot jo la vaig conèixer en mapes quan jo estudiava. Quan jo estudiava encara passaven dinosaures pel carrer, que ja fa molts anys d'això, i pel temps es va recuperar el nom original, Sagunt. ¿Me tengo que poner de pie?
Sobre el mateix llibre. El... No riais. Els noms dels personatges no romans són inventats? No. Són noms que apareixen normalment en textos. Els textos ibers els tenim escrits. El més antic de tots, el més antic, que per cert no està escrit en iber, sinó en un grec del segle VI abans de Jesucrist, que es diu el grec jònic, és un plom de la serreta del coll. Però després tenim multitud de textos escrits en iber que apareixen al Museu de Prehistòria d'ací de València, que és el fons documental més important que hi ha. I sabem els noms propis i també els noms de les ciutats. Per tant, els noms propis que apareixen són noms originals, són noms ibers. El que no sabem és si són senzills, simples o compostos. I et dic per què. Tothom sap que el faraó més conegut d'Egipte, li diem Tutankamon, no? És el més conegut, el més popular. Bueno, sabeu que el nom no era Tutankamon, ni tampoc, com ho diuen en Sevilla, Tutankhamon, perquè aquells, clar, quan el pernil és bebé, li diuen Tutankhamon. No, el nom real era Tutankhamon. Estava format per tres parts. Creiem que també els pobles nostres, és a dir, els pobles ibers, eren pobles compostos, però no sabem com es partia. Sí que sabem, si heu estudiat llatí, sabeu que els llatins, els romans, també tenien per costum allò del praenomen, el nomen i el cognomen, eren tres parts, no? I fins i tot a voltes la família. També nosaltres teníem aquell costum, eh? Per exemple, a mi quan vaig néixer em van posar tres noms, però afortunadament per als DNIs cada vegada això és menys freqüent, no? Perquè el meu nom era Enric Joan Desideri, que ja diràs tu, aquella persona que li se va ocorrir posar-me aquell nom, l'haguerem pogut ametrallar, no? Afortunadament no cabia el DNI i aquell tercer nom es va eliminar. Però és una tradició de totes les cultures que els noms siguin compostos. Per tant, pot ser que posi un Kelstar, tot junt, però que realment el nom fora un Kelstar. Però això no ho sabem, i com que no ho sabem, no ho vaig posar així. Vaig posar el nom tot junt. Però segurament seria praenomen, nomen i cognomen. O sigui, tres parts, com tu, que també tens nom, un primer cognom i un segon cognom. Si m'allarga molt amb les respostes, em feu les tisoretes, perquè és que jo m'enrotllo. Però bueno. I en la mateixa novel·la, d'on has tret totes les dades històriques? A veure, són dades conegudes, corresponen a la Segona Guerra Púnica, i per tant allò de la cronologia està molt escrupolós amb allò, és a dir, les campanyes estan estudiades, la ruta que va seguir Hannibal per tal d'arribar a Itàlia també està estudiada i va ser així. Per tant, l'única cosa que canvia respecte a allò que diem història tradicional és que els protagonistes no són els personatges que apareixen a les històries, sinó el poble senzill i humil. I també el que volia contar és que moltes vegades allò de les guerres no era únicament el conjunt de guerrers que anaven armats cadascú amb el seu armament, sinó també tota una confraria de persones que acompanyaven l'exèrcit. Els comerciants, els saltimbanquis, les fulanes, els venedors, en fi, els exèrcits comportaven això. Però no únicament en aquella època, en totes les èpoques. Totes les èpoques els exèrcits s'han mogut no únicament amb els soldats, sinó també amb tota una tirallonga de personatges que acompanyaven els soldats i que els facilitaven d'alguna manera els moments en què no lluitaven. La resposta és que he estat escrupolós cronològicament, no únicament en els anys, sinó també en els camins que va seguir Hannibal. Quant de temps vas tardar en fer el llibre Temps de Conquesta? Mira, jo vaig tardar molt i saps per què? Perquè vaig tindre una errada d'eixida. Jo devia haver-me llegit les adaptacions que hi havia del llibre dels fets, però me'n vaig anar a l'original i em va costar molt de llegir la primera part. Després vaig trobar una adaptació que havia fet Enric Salom sobre el temps de conquesta i em va facilitar molt la cosa, però jo vaig...
llegir-me tot el llibre del principi al final. Després vaig intentar llegir tot allò que contava el Joan Amades, que és un recolector de llegendes del Pirineu importantíssim, i també les contalles que un altre senyor, que viu també pel Pirineu, que va escriure un llibre curiosíssim, que es diu Quan Xude serà fadrí i sa mare festejava, que conta també històries que estan relacionades amb tot el llegendari del Pirineu, que eren els senyors que bàsicament van participar en el llibre de Temps de Conquesta. Saps que el personatge que envia és el senyor de Cardona. El senyor de Cardona pràcticament ja està en el prepirineu. El Sec Fontana és un personatge molt popular que circulava per Catalunya, per tot Catalunya, però sobretot pels Pirineus. Tot aquell procés de documentació, que és la resposta, va ser costosíssim en temps i també costosíssim a l'hora de seleccionar, perquè tot no ho podia contar, evidentment. Per tant, em vaig cenyir bàsicament a contar una història d'uns senyors que no tenien res a veure amb els senyors feudals, és a dir, la gent que tenia poder, els ferrers, els fusters, les persones que més o menys fabricaven les espardenyes, que eren importantíssimes, és a dir, no hi havia espardenyes, no hi havia camins. Les persones que armaven els fenèvols, que són el que tu diries les catapultes, no? I tot el material de guerra, i fins i tot documentar-me sobre de quina manera es podia passar des de les costes de Tarragona i de les platges que més o menys estan a prop de Tarragona, de quina manera podien transportar els soldats, els cavalls i l'armament cap a les Mallorques, perquè era un autèntic problema, perquè evidentment de les galeres no podien anar. I és quan em vaig assabentar que les galeres portaven cadascuna d'elles, lligades amb una corda, una altra embarcació que es deia la Tarida, que era on es portava tot allò que no eren persones, cavalls, armament, fenèvols desmuntats, etcètera, etcètera. En resum, la documentació va tardar moltíssim i únicament quan ja tenia les coses clares sobre què, com, quan volia contar-ho, és quan em vaig posar a escriure el text aquell. Em va costar molt, pot ser una de les que més em va costar. Possiblement perquè no dominava tant el tema com si la gran deessa ho vol. Perquè abans t'he comentat que jo soc historiador, però d'història antiga. En què t'has inspirat per a ser escritor? Mira, jo no ho sabria, no sabria explicar-te-ho perquè jo no sé en quin moment... Això no és una etiqueta que et col·loquen, a partir d'avui ja ets escriptor, és una cosa que ve sense tu adonar-te'n, no? Més te'n diré, com que tu escrius, ja eres una escriptora. El que passa és que encara no eres professional. Quan et dediques únicament a escriure, ja et donaran el títol, per dir-ho d'alguna manera, d'escriptora professional. Per tant, jo sempre he escrit, fins i tot poemes, que ja veus tu, jo amb un llapis amb la mà i intentant fer un poema em puc treure un ull, perquè jo, allò de la poesia nace en el cerebro, se filtra en el corazón i s'expressa com palabras sugestivas, ninguna de les tres condicions les tinc. Però jo feia poesies, i saps com les feia? Dalt de la teulada de ma casa, agafant poemes escrits per poetes renombrats i canviant alguna paraula. Sí, sí, ho feia, no tinc vergonya de dir-ho, perquè si jo escrivia una cosa poètica feta per mi, allò era un grapat de pedres. Jo escrivia molt mal poesia i continuo fent-ho molt mal. Però tenia certa gràcia a l'hora de contar històries. Per tant, jo crec que em vaig aprofitar d'aquella circumstància que em venia per via genètica, és a dir, la graciosa de la família era la meva àvia. I la meva àvia, i abans ho comentava amb els profes, com que no em va deixar diners, em va deixar una miqueta de gràcia de la que tenia, i aprofitant-me un poc de la facilitat per contar, de la gràcia genètica, que no meua, personal, de la meva àvia, i esforçant-me molt, perquè la veritat és que jo no he tingut el camí gens fàcil. Jo no vaig començar a escriure així, per tant, a l'hora de catalogar-me, em cataloguen valencià perquè vaig néixer a València, però jo vaig començar a publicar a Madrid i després vaig seguir a Barcelona. I únicament quan ja tenia cert nom a Madrid i a Barcelona,
va donar la coincidència que sí, a València van començar a aparèixer també editorials i vaig vindre sí. Per tant, jo el camí no l'he tingut gens fàcil. És més, l'he fet marxa enrere, no? O a l'inrevés, en comptes d'anar de València a Madrid, jo al revés, de Madrid, Barcelona, València. Quan vaig comprovar que era escriptor? Pues un dia que em van fer una entrevista i em preguntaven, escolta, i era en castellà, eh? I vostè quan escribe? I jo vaig pensar, això vol dir que jo soc escriptor ja? Però jo no tenia consciència, jo feia les coses i ja està. No és general, hi ha persones que des de ben menut han dit jo vull ser escriptor i ho són, no? Però no és el meu cas. Jo ja t'he dit, volia ser moltes coses distintes, volia ser de tot, eh? Jo volia ser fins i tot el Capitán Trueno, perquè llegia els tebeos i a més d'això jo em enclavava dins de la història i jo lluitava contra el Capitán Trueno. Recordo un llibre que no té gens fama, en absolut. No és l'Isla del Tesoro de Stevenson, que tots els escriptors han llegit, jo me'l vaig llegir de ben gran. El llibre que em va marcar a mi es deia L'Isla de los Corales. L'autor era un senyor anglès amb nom de whisky, Valentine's. I no és cap cachondeo, li deien així. Aquell llibre, que segurament no tindrà cap importància literària, a mi em va permetre viatjar per primera vegada dalt d'un vaixell pirata. I si és mentida que torni ara mateix a un xinxoler. Jo vaig viure aquella història, jo anava dalt d'aquell vaixell. I això, junt a allò que genèticament té un, és possible que d'alguna manera tot s'ajuntara pel temps dedicar-me a això. Però ja el dic, al principi era molt dolent, eh? Jo escrivia molt dolent, la meva mare guardava tot allò que escrivia jo. I quan va morir jo vaig obrir els calaixos i vaig veure allò dels poemes falsificats que t'he comentat, el de la teulada, que per cert es dedicava a una xica que no em feia ni cas. Però bueno, això pel temps jo li ho he contat i a ella li fa molta gràcia, a mi també. En aquella època no me'n feia tanta, però bueno. I això és un bon exercici, crec jo, no? De vegades copiar la manera d'escriure determinades persones t'ajuda a comprovar la dificultat que té escriure. Una dificultat que s'alleugereix al temps que tu vas agafant experiència. Que en el llibre de Jo i les circumstàncies, en la part d'últims títols, hi ha un llibre que es diu... Hi ha un llibre que es diu El joc com, de Gemma Lluch. Sí. Encara, i després posa Jo en les circumstàncies, Enric Lluch. Sí. Quina relació hi ha entre aquests dos noms? O sigui, entre tu i Gemma. A veure, entre Gemma i jo l'única coincidència que tenim és el cognom. I el pertanyen els dos a una, diguem-ne, una associació, que realment és una fundació, que es diu Fundació Bromera per al Foment de la Lectura, on els dos estem. Ella va escriure un llibre que es diu eljoc.com, que parla d'intercanvis de missatges entre dues persones joves, no? El Jo i les circumstàncies no té res a veure amb el joc, ni el joc té res a veure amb les circumstàncies. Les circumstàncies són experiències contades per una parella de bessons que un bon dia es van estavellar contra una moto. O sigui, ells anaven en una moto i es van ventar un cop contra una altra moto, però aquesta més gran. I es van passar, un d'ells es va passar 2-3 mesos a l'hospital. I quan va tornar, el tenia jo a classe, em va contar les seues experiències a l'hospital. Totes les experiències, fins i tot aquelles que no eren comptables, però que jo les vaig contar, amb el seu permís, evidentment. I jo diria que és un relat on el protagonista és el mateix accidentat, contat amb gràcia, perquè ell també m'ho contava amb gràcia, no? Això, més el meu sentit de l'humor natural, van donar com a fruit el Jo i les circumstàncies, ficant el jo per davant, perquè tot i que jo li deia, escolta, que el jo no va davant, va al darrere, ell sempre parlava de jo, jo, perquè tenia certa tendència egoista, suposa, no? Però era molt graciosa la història i aleshores el que vaig fer va ser contar-la. Això ja ho he dit abans, que moltes vegades no és la història
o no és fruit d'una experiència personal, sinó que de vegades se'n compten les històries. I si la història a mi em dona el pes, jo l'adorne, li dono una miqueta més de canxa, per dir-ho d'alguna manera, i conto una història. Per cert, la història del senyor aquell que se'm va aparèixer a mi allà a Galícia no està contada, per tant, us convido a que la conteu, us fiqueu vosaltres de protagonistes i ja teniu el vostre primer llibre, poseu el nom, la vostra foto i pot rolar, perquè és una història intrigant de veritat. Que jo tampoc creia en aquelles històries, no creieu, que jo no soc des que fàcilment, però jo us promet que jo vaig parlar amb una persona que segons deia l'amo del bar havia mort feia 25 anys, que segurament que s'assemblava molt, jo vaig confondre, però jo us asseguro que està. Per què vas decidir escriure sobre la conquesta de Mallorca i de València? A veure, és un tema atractiu, és un tema atractiu perquè... Jo havia sentit algunes coses, no? Havia sentit algunes coses curioses, per exemple. No sé si tu has vist aquell quadre que està pintat al Puig, on apareix el rei Jaume I, que està dalt d'un cavall blanc, que està conquerint el Puig. Saps què em va passar a mi? Que quan em van contar que quan estaven conquerint el Puig, el rei no estava allà, sinó que estava a Barcelona, em vaig emportar una decepció. I, home, si és la batalla més important, com és que el rei no estava? Doncs el rei estava a Barcelona, de picos pardos, dit sigui el pas. I després jo crec que també va influir la lectura d'un autor italià que vos l'aconsella, que conta la història real, però del punt de vista no dels protagonistes dels llibres, no dels reis i aquelles persones importants, sinó també, o més encara, des del punt de vista de la gent senzilla que feia la guerra. Aquell autor que al mateix temps és supergraciós, i vos l'aconsella, li diuen Indro Montanelli, va escriure una història de Roma on contava coses tan curioses com que César, que és el màxim exponent del poder romà, estava pelat com una bola de billar i emprava perruca i que perdia les batalles perquè normalment tenia diarrea. Que direu, i això quina transcendència té? Moltíssima, jo això no ho havia llegit. És a dir, això el que fa és aquells personatges que estan tan idealitzats, fer-los com a persones humanes, i això és importantíssim. I també la consideració que la guerra la guanya o la perda, no la guanyen o la perden els polítics, els que manen, sinó la gent senzilla que la fa. Per tant, era una visió un poc distinta de la història. Jo crec que tot allò va motivar que jo m'engrescara a contar la història de les Mallorques, perquè realment va ser impressionant, sobretot la conquesta de les Mallorques, on veiem que els cristians, en aquella època de cristians teníem ben poc. I també no per defensar, perquè no es tractava de posar-se ni de posicionar-se a favor d'un ni d'altre, sinó de contar les coses des de les dues perspectives. I per això vaig tenir també la sort de trobar un llibre que es diu Alulal, el Masdevilla, traduït per un arabista valencià, que el deien Rivera. Aquell senyor va traduir unes cròniques dels musulmans que havien viscut la conquesta de les Mallorques, però des del punt de vista dels musulmans. Clar, ja tenia la doble visió, no?, la gent que feia la guerra per part cristiana i que la patia, tot i ser els guanyadors, i la gent musulmana que feia la guerra i la patia, sent també els perdedors. Per tant, era una percepció una miqueta distinta. Jo crec que tot això em va engrescar a aventurar-me en aquell projecte. Quin és el llibre que més t'ha agradat de tots els que has escrit? Mira, no és que m'agrade, no és que m'agrade, però vaig a contar una història, si et sembla bé. No m'enrotllaré molt, tractaré de no enrotllar-me. Mira, abans he comentat que jo vaig començar a Madrid. A Madrid vaig conèixer una persona que era tot un pèl. Tenia pèl per tots els llocs, era barbut, tenia el cabell molt llarg, i sí, tenia dos tallets i per li guaitaven els ulls. Aquella persona va començar amb mi, i jo escrivia, ell il·lustrava. Aquella persona li deien Agustí Asensio.
Agustí Asensio no és conegut perquè va morir l'any 1995, però sí la seva esposa, que és molt amiga meva, li diu Mercè Company. És una escriptora grandiosa, que escriu llibres sobre temàtiques semblants a com ho fa Laura Gallego, però d'una manera distinta. L'any 1995, en juliol, jo vaig acabar d'escriure un llibre. Jo li vaig telefonar a Barcelona, a l'Agustí Asensio, que havia Passeig de Gràcia, li vaig dir: Agustí, ja ha acabat el llibre. I em va dir: compta'm la història. Havíem treballat tantes vegades junts que no feia cap falta ni que llegira la història, perquè ell ja sabia com escrivia jo, com jo sabia com il·lustrava ell. De manera que, i això és un secret que ara contaré, ja que estem en aquest centre tan espectacular, on fa tant de fred. Frescoreta. Doncs bé, dir que si alguna vegada teniu curiositat, hi ha uns llibres que es van acabar de publicar el 95, que són els que havia il·lustrat Agustí Asensio, on els personatges siguen, porten ulleres i bigot. Recordo un que pot ser que algú l'hagi llegit quan estava a primària, que és el rei Panxurradola, el rei primal s'envola. No sé si el coneixeu o no. A la portada apareix un rei en una època, a l'edat mitjana, on les persones no portaven ulleres, entre altres coses, perquè no s'havien inventades. Doncs bé, el personatge porta ulleres i bigot, sóc jo. Però ell apareix també a totes les meves històries. A totes les meves històries sempre apareix una persona que du barba. És ell. Doncs bé, dic que en juliol del 95 vaig acabar la història, la vaig contar i ell es va posar a dibuixar allò que jo havia escrit. I quan portava tres dibuixos, el dia 1 d'agost de 1995, va baixar a comprar el pa a Passeig de Gràcia, va passar en un cotxe i el va matar. Jo aquell llibre no volia que apareguera de cap de les maneres. De cap de les maneres. Van passar 3 o 4 mesos i la Mercè va contactar amb la meva dona i sense que jo ho sabera, jo no tenia ni idea, van contactar amb un il·lustrador que feia els dibuixos d'una manera semblant o com ho feia l'Agustí Asensio. El van trobar a l'Uruguai, li diuen José María Lavarello. Aquell llibre, a més d'això, la meva dona va agafar d'un calaix que tinc jo l'únic dibuix que jo he fet en la meva vida, perquè jo, de la mateixa manera que fem poemes, amb un llapis amb la mà per a fer un dibuix puc matar algú sense voler. Però jo havia fet un dibuix que era un sabreig amb unes lletretes i la meva dona va incorporar aquell dibuix també dins del llibre. De manera que aquell llibre té 3 dibuixos de l'Agustí Asensio, la resta de José María Lavarello i un dibuix, l'únic que jo he fet a la meva vida, també publicat. Quan va arribar Nadal aproximadament, va tocar a la porta un missatger, vaig obrir i quan vaig obrir el calaix vaig veure el llibre. I no tinc cap vergonya a reconèixer que vaig passar tot el dia plorant. És el llibre que més m'estime. No per la qualitat, no sé si és millor o és pitjor, però és l'últim que jo vaig poder fer amb el meu amic. Que segurament avui, si caiem un poc amb allò de les ànimes, estarà pintant núvols, argentanes i cocodrils per allà per on estiga, perquè és la cosa que més li agradava. De tota manera, si aneu alguna vegada a Barcelona, hi ha una fundació que es diu Fundació Agustí Asensio, on hi ha exposats multitud d'il·lustracions fetes per ell. També a Madrid, a una casa dins del Retiro, que es diu la Casa de les Vaques. ¿Alguna vez le has dedicado algún libro a algún familiar? Sí, una vegada, i sense que jo ho autoritzara. Mira, tornem altra vegada als orígens. Jo vaig començar a publicar a Madrid, etcètera, etcètera. Allà la meva editora era una persona de Barcelona, que li diuen Trini Marull, que ara ja s'ha jubilat. I un dia em va dir: Enric, com és que no has dedicat mai cap llibre a la teua dona si sempre t'has recolzat? Jo li vaig dir: mira, és que jo realment no escric per la meva dona i pels meus fills. Per cert, tinc fills normals també, tinc 2 nets normals també i la meva cosa té 4 potes i fa uau, uau. Vull dir jo que tot és normal en la meva vida. I la Trini va decidir que aquell llibre, que era un llibre preciós, no és perquè jo l'escrivira, sinó perquè tractava un tema molt delicat, com era la mort d'una persona, d'una mare, sota el punt de vista d'un fill de 7 anys, i que es diu Un test de margarides, que aquell llibre el dedicara a la meva dona, perquè d'alguna manera la persona que havia mort era la seva germana. I és l'únic que posa a la meva dona, sense més.
perquè no sóc amic de les cites, eh? Jo quan trobo un llibre que porta una entrada que fica no sé quantos, Apocalipsis 14-21, no sé quantos, Isaac Asimov, i, bueno, i per què fa falta que posi cites? I això no ho llegeix ningú. O a mi primo Jacinto que m'està escoltant, o a la persona que me leyó, això, pues vale, perfecte, però que això no és imprescindible, això que queda fora del llibre, no? Jo no sóc gens aficionat a aquelles coses. Per tant, una única vegada i a la meva dona. Vostè en què se basa per escriure els seus llibres? En la imaginació o en la vida real? Bé, jo crec que bàsicament en allò que veig o que em conten. Després, com dius tu molt bé, sempre li afeix algunes pincellades d'allò que tu dius imaginació o fantasia, que no és cap condició específica que tinga jo, tot el món la té, no? Si voleu comprovar la quantitat d'imaginació que teniu, feu una experiència que serà superdivertida, però feu-la a nivell personal. Si algun dia, quan s'alceu del llit, recordeu el somni que heu tingut, abans que s'esborre, apunteu-lo en un paperet i guardeu-lo en un lloc secret. I quan passa una setmana, llegiu allò que heu escrit. Segur que és l'origen d'una història especial. Per tant, jo crec que els somnis, la imaginació, la fantasia i tot allò que podem catalogar com vulguem, ho tenim tots. El que passa és que hi ha persona que ho explota i hi ha persona que no, per pròpia decisió, no? Hi ha persona que diu, jo vaig a contar això. Però les persones que ens arrisquem a contar allò que imaginem i ho posem per escrit, ens facilita completar aquelles històries que possiblement en la base siguin realitat. Ara em ve al cap una història preciosa d'una xiqueta que vaig conèixer a Mèxic ja fa uns quants anys, la primera vegada que vaig anar a Mèxic. I era una xiqueta, com jo, era de xocotet, molt xocotiua, i duia un ocell de fusta a la mà. L'ocell de fusta és un ocell que representa l'ocell més comú a Mèxic, que és un ocell molt lleig, allò es diu l'ocell ziu. L'ocell ziu és com així esteu la dins, però molt lleig, eh? És gris i té els ulls rojos, que dius, això és un ocell o un projecte. Aquella xiqueta duia un ocell de fusta a la mà, que representava el ziu, i l'enfonsava dins l'aigua. Jo li vaig preguntar, què fas? I em va dir, estic alleugerint el dolor de l'ocell ziu. I jo li vaig dir, jo això no sé ni què és. I em va preguntar, però que tu no te saps la història de l'ocell ziu? No. I em va dir exactament, ándele con lo viejo que eres si no te la sabes. I era veritat, era molt vell i damunt no me la sabia. I ell me la va contar. Diu que fa molt temps a Mèxic, i això és una llegenda boniquíssima, que tampoc està escrita i que també podeu escriure, l'ocell ziu s'escriu una D, una Z, una I i una U. Això és consultable en internet també. Diuen i conten que a Mèxic hi havia un ocell preciós de plomes multicolors, la cua molt llarga, també multicolor, i els ulls del color de les maragdes, que aquelles persones que no sàpiguen que és una maragda, en castellà és una esmeralda. Val? Molt bé. Un bon dia, segons conten, tot Mèxic es va calar a foc. Es va botar a foc tot Mèxic, i aleshores cada ocell es va quedar encarregat de salvar la llavor d'una planta. I a l'ocell ziu li van encomanar salvar la planta més important per als mexicans, que com sabeu és el blat de moro, panís, daxa, castellano, maíz, per aclarir-nos tots. I allà va anar l'ocell ziu, amb les seues plomes multicolars, colors i la seua cua multicolor i els seus ulls de color de la maragda, i va aconseguir salvar la planta més important per als mexicans. Però per l'efecte del foc es va cremar. I aquelles plomes que eren multicolors ara es van convertir en grises i aquells ulls de color de les maragdes es van transformar en dos brases de foc, per això eren rojos. I què feia aquella xiqueta? En la seva innocència tractava d'alleugerir les cremades de l'ocell ziu enfonsant-lo dins l'aigua. Aquella història tan preciosa també la podeu escriure. Està per escriure, vull dir jo, que és inèdita, i possiblement, si l'escriviu i l'escriviu en gràcia, igual és l'origen de la primera publicació que feu. Ja us dic, poseu el vostre nom, la vostra foto, que segurament, i si lleu guapos a la primera, ja podeu encetar el camí de l'escriptura. Més preguntes? Fem una última pregunta. Vinga.
levántate. Mira, se me ha olvidado. ¿Por qué te agrada tanto la historia? ¿Por qué me agrada la historia? Bueno, yo creo que es una cuestión de gusto. Cada persona le agrada una cosa. Yo la verdad es que, como la meva vida siempre ha sido una conjunción de casualidades. Mira, yo cuando tenía la teua edad, el meu pare, que no sabía ni llegir ni escribir, va decidir que yo me había de dedicar a la obra, a trabajar d'obrer con toda la familia. Pero una persona que había estado profesor meu le va a decir: es una lástima que aquel chiquet no segueix estudiando. Y vas a comenzar allò que deien el batxiller superior, que en aquella época era el cinquè curs, a Xàtiva. Y cuando vaig arribar a matricularme, ya no quedaban places de ciències, que eran las més sol·licitades, en la qual cosa vas tenir que entrar en lletres. O sea que va a ser un accident tot, ¿no? Pero gracias a entrar allá, vas a conocer una persona que era encantadora, li deien Ángel Lacalle. Había estat hereu de un altre poeta molt important, Soria, com ell, que li deien Antonio Machado. Y aquella persona em va clavar el verí d'allò que diem la literatura, pero no únicamente la literatura, sino la historia de la literatura. Yo creo que gracias a aquella persona que tenía tanta paciencia a mí y a la resta de los companys, em va entrar allò que diem el verí de la literatura. Porque ella va descubrir Antonio Machado. ¿Y qué significaba Antonio Machado? ¿Y qué significaba la generación del 27? Yo la vaig conèixer gracias a aquel hombre. Pero él no se conformaba únicamente a contar o a llegir los poemas de Antonio Machado, no. Es dedicaba también a contar la historia y aquellos fets que habían comportado que aquella persona tan importante dins de la literatura española acabara muriendo en un pueblo miserable de Francia. Todo ello, posiblemente, y también la nueva manera de ser, em van comportar que cuando vaig acabar un curso que es deia en aquella época preuniversitari, que eso es una cosa que no existeix, a la hora de decidirme para estudiar, estudiar historia. ¿Y sabes qué va a pasar? Que vaig entrar allá y em van dir: no, es que moderna y contemporánea ya está completa. Es decir, ya veo las circunstancias de la vida. ¿Ha de ser antigua o media? Yo digo: mira, entre antigua y media, antigua. Y vaig ser antiga per això. Y vas tener moltíssima sort perquè vas conèixer persones excepcionals. Recorde perfectamente Miguel Tarradell, que era catedràtic d'arqueologia, a Carme Aranegui, que encara tinc una relació magnífica amb ella, amb un grapà d'amics i d'amigues que pel temps s'han dedicat professionalment a l'arqueologia i que de vegades ens ajuntem, no? Quan fem els 25 anys, els 30 anys, i a més no, que hem acabat i que coincidim, i ells en conten que han estat en Heracleòpolis o han estat en no sé on i en conten les seues aventures i desventures i a mi em donen una miqueta d'enveja. I saps què? Que ells també tenen una miqueta d'enveja de mi. Que este món és això, no? És un món miserable, moltes vegades d'enveges que no tenen sentit. A tu no t'ha passat mai que has vist una xupa d'un company teu i has pensat: hosti, tio, a mi m'agradaria tindre la xupa aquella. A tu no, però a mi sí, I segurament el teu company li ha passat exactament igual respecte d'alguna peça roba teua. Fixa't si som les persones així. Això pot donar peu a una altra història, Aquell que volia ser així i aquell que volia ser allà, i a partir d'ahir podíem muntar una història, Jo no me n'aniré d'ací, o sí? Sí que me n'aniré perquè ja està dient ma mare que hem acabat. Mireu, no és per fer-vos la pilota, perquè no tinc per què fer-la. Jo soc una persona que he vingut ací convidada per la Direcció General del Llibre, a través de Marc. Però, de veritat, no havia trobat mai grups mixtes que s'hagueren comportat tan bé com vosaltres. Per tant, com que no puc fer un aplaudiment fort, El meu serà digital, perquè no puc armar escàndol, però sí que us dono les gràcies des del fons del cor. Gràcies. Moltes gràcies a tots, a totes. Recordar als professors, un momentet, vos queden 3 segons.
Sí que se n'aneu, però deixeu-me els dos segons de clausurar-ho. Vinga, va. Que jo no sóc tan guapo com Enric, però ho intento. Gràcies. Moltes gràcies des de la Biblioteca Valenciana, moltes gràcies a Enric per estar avui ací, a Emili per la seva molt inspiradora presentació, a tots vosaltres pel comportament realment excepcional, per les preguntes molt interessants i ja està. Senzillament dir-vos als mestres que quan iscau en la informació teniu una bosseta per al fons bibliogràfic del vostre centre. Moltíssimes gràcies.